Amb l'enterrament de la sardina, el poble de l'Hospitalet de l'Infant ha posat punt i final a la festivitat del Carnaval. L'acte de dol que es va realitzar aquest dimecres a la tarda a la plaça del Pou del poble va estar ple de llàgrimes i tristesa per dir adeu a Sa Majestat, el rei Carnestoltes. L'enterro de la sardina és una cerimònia amb la que s'anuncia el fi dels carnavals i altres festes populars. Consisteix en una desfilada carnavalesca que paròdia un seguici fúnebre i s'acostuma a celebrar el dimecres de cendra. El fèretre, acompanyat pel seguici, va arribar a la plaça del Pou, on va ser exposat al públic que li va retre els honors. Després d'això, taüt, corona i seguici es van desplaçar cap a la plaça Berenguer d'Entença, on el fèretre va ser incinerat. Després de ser incinerat es va repartir moscatell i coca de recapte amb sardina per aquesta ocasió, ja que a partir d'ara s'entra en temps de quaresma i la religió cristiana no permet menjar carn. Amb aquest acte es dona per acabada la festivitat del Carnaval a l'Hospitalet, una festivitat que un any més ha sigut un èxit. Diumenge també la festa dels nens va estar molt bé, va estar el pavelló ple, va estar la valoració final és força positiva. Tant la Ruba va haver, com tu molt bé dius, molta participació, molt de nivell. Hi havia unes carrosses molt treballades, les comparses, els individus, tots, un nivell excel·lent. I com bé dius, avui també ha estat molt divertit, dins de la tragèdia l'hem passat molt bé, ha estat molt seguit de tota la part de la població d'Hospitalet i estem molt contents. La valoració és molt positiva, finalment. Molts van ser els veïns que van acostar-se a la plaça del Pou per acompanyar la família en l'acte oficial, donar-los el condol i acomiadar-se fins l'any que ve del rei Carnestoltes. Thank you.